quan estàvem tallant aquí les globes, les glucoses, diem que les tisores amb les que tallàvem els enllaços alfa-U4 no podien tallar l'enllaç alfa-U6, que era on s'empalmava la candellaga. Allà eren uns altres en el 6. Tan paregut que sembla tallar un enllaç U4 a un enllaç U6, doncs que s'ha de tallar U4 per U6. Ja en la puntuació dels lípids, aquí comencem ja un tema en el qual tenim una gran quantitat de molècules que són molt variades. Unes molècules que a nivell de bioquímica, de composició, són molt diferents entre elles. Una gran varietat. Que tenen unes coses en comú i que per això les han posat aquí. El mateix passa en quant a les funcions que fan. Nosaltres, si ens parlen dels lípids, crec que tots diríem una funció, no? La funció dels lípids que més coneixem, quina és? Només en vull una, funció de reserva d'energia. Aquesta seria la funció energètica, no? Però avui veurem, o en aquests dies veurem, com en realitat hi ha una gran varietat també de funcions. Aquí ens hem posat que hi ha hormones i vitamines de naturalesa lipídica, per tant, fixeu-se en les funcions diferents que poden fer diferents hormones i vitamines, d'acord? Per tant, ahí entren dintre d'una gran varietat de funcions que fins ara no podíem entendre. L'altra és que sabeu que les membranes de les cèl·lules totes tenen una bicapa de lípids. Aquesta bicapa de lípids té una funció estructural, la membrana aïlla l'interior de l'exterior, però aquesta funció, aquesta visió estàtica que es tenia abans, quan començava a estudiar-se, s'ha desmuntat tota i també sabem avui en dia que les estructures de les membranes són estructures dinàmiques que estan movent-se, formant-se i destruint-se. Per tant, aquí hi ha una gran varietat. Per suposat, aquesta funció de reserva d'energia l'hem d'introduir tant en animals com en vegetals. Anem a passar ja al que serien els lípids en si. Nosaltres aquí ja veiem una definició que va repetint-se, en certa manera, en el tema anterior, en aquest, en el que ve, en l'altre. Quan nosaltres parlem i diem els lípids són una sèrie de biomolècules orgàniques constituïdes per, inclusive diem, carboni, hidrogen i oxigen. Majoritàriament, algun podria dir nitrogen, com la N-acetilglucosamina, per exemple, però això teníem sempre carboni, hidrogen i oxigen. Però aquí, si vos fixeu, ja ens diuen però hi ha una sèrie de molècules amb més complexitat que també poden portar nitrogen, fòsfor o sofre. Ja ens anem donant compte com quan diem dels elements principals, recordeu que parlava de carboni, hidrogen, oxigen, nitrogen, fòsfor, sofre, esto ja no és. Fixeu-se que són molt heterogenis des del punt de vista químic. Si nosaltres agarrem el llibre que tenim este de l'EFIR, mirem la classificació que fem, se n'anaren a un altre d'una altra editorial, o se n'anaren a buscar en llibres que es donen en la universitat, veuríem que la classificació que fem aquí podríem buscar 4 o 5 llibres i trobar 4 o 5 classificacions diferents, perquè ni els mateixos bioquímics es posen d'acord a l'hora de fer una classificació que tothom l'accepta. Així hem agafat aquest llibre, és la que sol estar més acceptada, la que, segons les indicacions per a selectivitat, és la que també està acceptada i és la que veurem. Però ja veureu que fins i tot hi haurà en els lípids complexos, jo faré una variació a la que tenim ahir en principi. Bé, però tot això tenen en comú. Què tenen en comú? Fixeu-se que són coses que ja vosaltres també haurà sentit moltes vegades. Una, són insolubles en l'aigua.
tots mentalment quan anem a un líquid que tots coneixem, agarrem l'oli i veiem que l'oli no és soluble en l'aigua. Quan posem oli i aigua en un got o en un tubet, tots veiem que l'oli es col·loca a sota i l'aigua a dalt, no? No. No? Muy bien, sí senyor. Muy bien. Vale. És a dir, tots veiem que la densitat del líquid és menor que la de l'aigua. Perfecte. Bé, i sabem que si nosaltres ho posem, barregem l'oli en èter, cloroform, en dissolvents orgànics no polars, en eixos sí que es dissolen. Per tant, insolubles en aigua, solubles en dissolvents orgànics i d'una densitat menor a la de l'aigua. Són poc densos. Per tant, fixeu-se que tenen tres coses en comú, no tenen tampoc massa, no? Però els lípids es trobem en tots els organismes. En tots els organismes i en diferents proporcions, tot i que nosaltres podem trobar llocs on es troben en més quantitat, on estan molt localitzats. I veiem que nosaltres podem dir, bueno, en el teixit adipós hi veiem que hi ha una gran quantitat de lípids. Les cèl·lules d'aquest teixit estan especialitzades en l'emmagatzemament de lípids. Nosaltres també sabem que hi ha determinats aliments que es mengem que dius, ostres, si tenen oli, aquests aliments, no? Des d'ahir, fixeu-se, la soia, la soja que diem en castellà, o les pipes, les olives per suposat, però ara quan ve Nadal ens detem una pastilla de torró i veiem que tot està oliós. De fet, té molt d'oli en les ametlles, no? Tenim clar que hi ha determinats llavors i determinats fruits que acumulen en gran quantitat aquests líquids que li serviran sobretot per a què? Per a què li interessa a moltes llavors tindre líquids en ells? Per a què? Que hi ha llavors que tenen una gran quantitat de líquids en elles. Perquè tindran molts líquids. Quina finalitat tindrà el que en la seva estructura pugui emmagatzemar els líquids? Reserva, és a dir, una llavor cau a terra, si germina, al principi què passa? No té fulles per a fer la síntesi, ha de ser armada en reserves. Les reserves, si són greixos, ocupen poc i donen molta energia. Si són glúcids, si són polisacàrids, ocupen més i no subministren tants. Recordem, encara que potser ho hem de passar, un gram de glúcids, 4 quilocalories. Un gram de líquids, 9 quilocalories. Per tant, interessa que les recerques. Bé, d'acord amb la composició química, anem a classificar-los d'alguna manera. Anem a veure com es poden classificar. Doncs intentarem classificar-los, ja vos dic, aquí, i sempre en el 4 ja veurem després com ho veiem al llarg del tema. Per d'entrada diríem àcids grassos. Els àcids grassos ja ens hem escrit alguna vegada aquí. D'ahir ens diu que són àcids carboxílics entre 4 i al voltant de 30 i pico, encara que normalment solen ser de 12 endavant. Són llargues cadenes amb un grup carboxílic, amb un grup COOH i després CH2, CH2, CH3. O amb algun enllaç doble i aleshores ja no hi ha el CH2 sinó que hi ha un CH6. Bé, normalment solen tindre un nombre parell d'àtoms de carboni. El segon que tenim aquí són els triacilgliceris. Aquests triacilgliceris, que és la paraula bien, la correcta, nosaltres almenys sabem que quan estem en una analítica de sang o quan els nostres pares o avis fan una analítica hi ha un component que hi ha a la sang que es demana i que es costa al principi de la reacció major dir com es diuen, que són els, en vez de triacilgliceris, com es diuen? Triglicèrids. Aquí és una paraula més correcta, ja veurem per què es diu triacilgliceris, però són els famosos triglicèrids que apareixen en analítiques quan s'has fet. Aquests triglicèrids ja us diuen que són esterols de la glicerina o glicerol unida un, dos o tres àcids grassos.
Si són 3, són triglicèrids. Per això, perquè són 3 en aquest cas. Bé, després de les ceres, tots els audiceres, tots heu tocat la cera. La cera més famosa quina és? Quina? La de l'orella? O la de l'abella? La cera de l'orella, la cera de l'abella, de les abelles, la cera que hi ha en les pomes, quan les frotes un poc i veus que lluentegen molt, d'acord? En la part de l'anvers de la fulla, molt més lluenta que la part del revers, totes eixes tenen cera, una protecció de cera. Si haguem de dir una funció de les ceres, diríem que quina funció tenen. Les ceres per a què poden servir? En una fulla, per exemple. Aquí en l'orella. Protector. Protector, en el cas de l'orella, no serveix per fer ciris en la cera que hi. Per atrapar partícules que poden entrar en la pols o xicotets insectes que puguen entrar, queden atrapats, no arriben els caballins, una protecció contra la irritació. Fa una pel·lícula. No hem d'intentar petrolejar tots els dies ahir, clavar el bastonet per ací, treure-lo per allà, purgar de costat a costat i treure. Quanta gent s'ha fotut per estacar massa o espentar cap a dins la cera i al final fer un tap allí contra el timpà que no sent ni pa. Bé, funció sobretot el que és impermeabilitza. Impermeabilitza molt bé les ceres, ja veurem per què. I després tenim ja unes molècules que aquí els col·loquen com a fosfoglicèrids, esfingolípids, esteroides i isoprenoides. Jo us dic ara molt de passar i quan ja anirem a entrar en ell ja perfilarem això un poc millor. En principi només vull que vegem el títol que tenen, que si es diuen fosfoglicèrids està clar que seran lípids que porten en la seva composició qui portarà? És a dir, un fosfat. I si posa també que eren glicèrids és perquè portaran glicerina, són èsters del glicerol amb àcids grassos i amb algun grup fosfat. Els esfingolípids, a algú li sona algo aquesta paraula, el prefix de esfingo? De esfingo? No, pitingo tampoc. Mielina, la vella de mielina, no sé si em sona, una protecció que hi havia en les neurones que les envoltava, recordeu això? Doncs, aquestes cèl·lules de Schwann, que són les que formen la vella de mielina, són cèl·lules que les seves membranes tenen una gran quantitat d'esfingolípids, perquè hi ha una molècula que es diu esfingosina, i ja la veurem més endavant. L'estructura, l'esquema és paregut als anteriors, però en vez de tindre dos àcids grassos, només en té un. Bien, els esteroides, d'això sí que haurem sentit parlar una vegada, perquè tots hem sentit parlar del colesterol i de la vitamina D, i quan de xicotes jugaves a veure qui diu la paraula més llarga, doncs el de ciclopentanoidofenantreno, aquesta la diríeu tots, no? No? Aquesta és la que sempre si hi havia algun amiguet de boca major que la dies, tu la dies i ciclopentanoidofenantreno. En valencià, com ja no es diu ciclopentaperiodofenantreno, ahir com veu ja se separa ciclopentà del peridofenantreno i realment ja no és una paraula sinó que són paraules. Bé, doncs ahir veurem el colesterol, la vitamina D. I els esteroides i els isoprenoides veurem les altres tres proteïnes que són la A, la E i la K. Sabeu que hi ha vitamines liposolubles o solubles en lípids i vitamines hidrosolubles, solubles en aigua. Doncs aquí podem veure que les vitamines liposolubles, la famosa A, la D, la E i la K, entrarien aquí dintre d'esteroides
esteroides i sobretot. Bueno. Bé, doncs ara ja entraríem aquí. Bueno, anem a veure ja els àcids grassos. Anem a veure de què van els àcids grassos. Jo he posat ahí en el quadret en roig per a que intentem seguir almenys mentalment què és el que he de saber de cada cosa. Probablement, quan em pregunten per algun component o algun element d'estos, doncs em diran, has de saber la definició, si hi ha una classificació, si hi ha una funció, on es poden trobar. Aleshores, intentem veure si nosaltres en el tema trobem diferents. Aleshores, jo dic, a veure si aquí trobem la definició, la classificació, les propietats i les funcions que realitzen. Doncs, d'entrada, podem veure que hi ha, com es diu, els àcids grassos són els components característics de molts lípids i en molt poques ocasions els trobarem lliures, sinó que en la major part de les ocasions els trobarem afegits a alguna cosa, doncs ja podem veure que diu formen part d'altres lípids. I ja la definició ve a continuació quan diu químicament són àcids carboxílics, de cadena llarga, com hem dit, de 4 endavant, encara que la majoria són de 14, 24, 26, normalment de nombre parell d'electrons, de carbònics, però això serien els anomenats àcids grassos. Bé, classificació, que seria el punt 2. Hi ha els que s'anomenen àcids grassos saturats i àcids grassos insaturats. Aquí baix els tenim. Així com està tallat, que no veiem qui és qui, ja podríem intuir quin és l'àcid gras saturat i quin és l'àcid gras insaturat. Saturat vol dir que totes les valències del carboni estan ocupades en enllaços simples, per tant saturades. No té cap doble enllaç, ni si fos el cas, un triple enllaç. Per tant, entre les dues cadenes està clar que mirant la pantalla, la de l'esquerra seria un àcid gras i el de la dreta l'insaturat. A més, es veu claríssimament com en la cadena és lineal, fa siga-saga així, però és lineal, mentre que en l'àcid gras saturat, que com només té un enllaç doble, fins i tot li diríem l'etiqueta àcid gras monoinsaturat, perquè només en té un, veiem que hi ha un doble enllaç i que allí on hi ha un doble enllaç es fa una mena de colze que fa que la cadena que baixava recteta per avall vertical es desvia un poc a poc. Si tinguera un altre doble enllaç, doblaria també cap a una persona. Faria colzes, faria siga-sagues bruscos. Això serien els dos tipus d'àcids grassos. Repetits, el saturat i l'insaturat. I veureu què us posa. Totes les cadenes d'àcids grassos formen entre si enllaços febles de l'ona. Jo aquí he posat també, que així no es veu perquè està molt lluny, però per si digues, vosaltres vau donar l'any passat en química les forces de Van der Waals? Sí, ¿no? Bien, pues entonces, sabeu que parece ser un poco complicado de entender, pero se recordeu, ¿no? De 15 segundos. Les forces de Van der Waals són forces molt simples, molt febles. Crec que són més febles que els dels ponts d'hidrogen. I és difícil d'explicar aquí, d'entendre, perquè és lovíssim, perquè tots tenim més o més clar que quan hi ha un dipol clar, la part negativa busca la positiva, tots ho tenim clar, no? Tots teníem clar que en l'aigua es produïa una densitat de càrrega positiva en un lloc, en l'altra negativa, i quan dues molècules d'aigua es trobaven pròximes, l'oxigen d'un feia un pot d'hidrogen amb l'hidrogen de l'altra molècula. Però ahir tots veiem bastant clar
que l'oxigen era més electronegatiu i l'hidrogen més electropositiu. El tema està quan tu te trobes aquí, te trobes que posem en contacte dos àcids grassos com aquí. Passa l'altra fulla i ho veurem millor. Gasos insaturats. Què és el que passa? Que entre els hidrògens d'un àcid gras i els hidrògens de l'altre àcid gras, dels dos que tenim alineats així, es creen unes xicotetes interaccions, uns xicotets enllaços. Si nosaltres ens posem a dir, què m'està dient aquest aquí? M'està dient que entre dos hidrògens poden establir-se una certa unió, si en realitat el que farien és posar-los en contacte, el que farien és fugir un de l'altre. Jo tinc clar que quan és oxigen i hidrogen, electronegatiu o electropositiu, es fa l'enllaç d'hidrogen, però entre dos hidrògens, les forces que es va descobrir que existien aquí, les va descobrir aquest senyor, va veure que diríem que els electrons, com estan pegant voltes contínuament al voltant del nucli, a vegades estan més pròxims per un costat, estan en una zona i altres vegades estan més temps en una altra. I aleshores, entre un hidrogen d'una cadena i l'altre hidrogen, es creen parcialment uns dipols durant un temps molt xicotet, de manera que un hidrogen, diríem, els electrons d'un hidrogen són atrets per el nucli de l'altre hidrogen. Fins ahí bé. Però al mateix temps són repulsats pels electrons de l'altre hidrogen. I el nucli d'aquest hidrogen repulsa al nucli de l'altre hidrogen. M'entenem més o menys? És a dir, que l'electró d'un hidrogen se sent atret per la part del nucli que és electropositiva, dels protons. Per tant, hi ha una atracció. Però no és forta perquè al mateix temps que hi ha aquesta xicoteta d'atracció, entre l'electró d'un hidrogen i l'electró de l'altre hidrogen hi ha repulsió. Per tant, és una lluita entre repulsió entre electrons, repulsió entre nuclis, però atracció entre nucli i electró de l'altre i electró d'un i nucli de l'altre. Això fa que siguin xicotetes i aquestes interaccions, però clar, com jo tinc cadenes tan llargues, una interacció xicoteta en un, però en un altre i en un altre, al final fa que realment hi hagi una certa interacció. Aleshores, quan nosaltres li donem aquí, veiem com quan s'aproximen estos s'estableixen aquestes forces, quan més paral·lels siguin un i l'altre, més ratlletes d'estes veig i per tant més interacció hi ha, més proximitat hi ha i més units estan. Si jo vaig i mire entre àcids grassos insaturats, clar, i jo em dono compte que així en els àcids grassos insaturats, com que hi ha una sèrie de colzes, quan jo li dono aquí, veig que, clar, veieu, ja és més difícil, ja hi ha punts on no n'hi ha enllaços, i a més aquí ho han posat que només hi ha un enllaç doble. Si en tingueren més d'un, encara seria més complicat que s'engalzaren un a l'altre. Enteneu? Aquí hem posat dos àcids grassos que els dos són idèntics i que els dos, per tant, els dos fan el colze a la mateixa altura, però si un tinguera l'enllaç doble en el carboni 13 i l'altre en el carboni 17, eixa engalze no seria tant i per tant seria més difícil que hi quedaren acoplats. D'acord? Però, vamos, ja, aquestes són les forces que perdoneu-me si la meva explicació de les forces no està a l'altura, però no us ho he dit tampoc millor.
I este dibuixet intenta simular com aquests xicotets dipols, xicotets en el temps o passant el temps, els de càrrega negativa i positiva són els que permeten aquesta unió. D'acord? Diu, atraccions entre els nuclis d'una molècula i els electrons de l'altra, i compensada per la repulsió entre els electrons de les dues i la repulsió entre els dos. Bé, aquí tenim, i ara anem a les propietats. Ull a les propietats. Diu, les propietats que tenen els àcids grassos, atenció, fixeu-se, diu, depenen de la longitud de la cadena i del grau d'insaturació que tinguin aquests àcids grassos. Doncs, anem a veure, tindrà unes propietats diferents si són de 20 carbonis que si són de 10. I tindran diferents si tenen un enllaç doble o cap, o dos, o tres. Anem a veure el punt de fusió dels àcids grassos. Diu, atenció, a veure si això ens quadra en el que en la vida real ja anem pescant. Diu, el punt de fusió dels àcids grassos augmenten amb la longitud de les seves cadenes, ja que quan més llargues siguin, més enllaços de van verbals s'hi formaran. Tots tenim clar. Quan més llargues siguin les cadenes i es posen dos àcids grassos junts, amb més carbonis, més forces. D'acord? Però diu, atenció, diu, augmenten el punt de fusió augmenta a mesura que augmenta la longitud de les cadenes. Anem a veure en la fulla següent si això ens quadra amb el que realment nosaltres anem veient. Hi ha un error, almenys en el meu llibre, que podria ser de prova, i en el vostre ja no. Vegeu si vosaltres ho teniu bé o no. En el saturador. Vegeu ahir si realment, quan posa saturadors i saturadors, és correcte això. Vosaltres direu si està bé o no. Està mal, no? Jo en la versió que vos he pujat a Dropbox a nit, està ja eixa, en el del roig. ¿Y en el dibujito no también está todo mal? Perdón? En este dibujito no está mal también. Ahí en el dibuix el que fa el colze és un insaturat. Pero pone CH2. Haciendo bloqueo con otro CH2, no CH solo. Pero no es CH2. Està mal. Està mal, sí. En el llibre, molt bé. En el llibre, en el dibuix d'abans, on posa el colze, ahí deu de posar CH1. Sí, això no m'havia donat anterior. Molt bé. Bé, anem a veure això que tenim. Atenció, fixeu-se. Anem a fixar-nos en l'àcid làuric, en el primer, i en el primer dels saturats i en l'últim dels saturats. És a dir, en l'àcid làuric i en l'àcid, he dit làuric, i en l'àcid lignocèric. El làuric té 12 carbonis i l'altre té justetet el doble, 24. El punt de fusió del làuric del xicotet és 44 graus, mentre que l'altre és de 86. Ens quadra això? Ens quadra amb el que fa més llarga la cadena, més pols d'hidrogen, més força de l'endervatge orgànic, i que per tant el punt de fusió serà menor en els xicotets. Vale? Ara anem a davall, als àcids grassos insaturats. Diu, els àcids grassos insaturats tenen un punt de fusió més baix que els saturats, amb igual nombre de carbonis. Això ens quadra també en el que podríem imaginar. Anem a veure. Anem a mirar ara l'oli d'oliva, el segon, el que posa oleic. L'oleic. L'oleic té 18 carbonis i un enllaç doble. I l'equivalent seria l'àcid esteàric. L'àcid esteàric té 18. L'àcid esteàric, el punt de fusió és 69.
mentre que l'oli d'oliva, fixeu-se, 13 graus. Ens quadra també o no? L'oli d'oliva té un colze, hi ha menys interacció i per tant el punt de fusió és baix. Vale? Anem a veure a nivell de cuina. Quan nosaltres posem l'oli d'oliva o l'oli de girassol en la paella a temperatura ambient sense que hàgim posat a calfar la paella, està en estat líquid. Nosaltres ens posem a torrar allí a la planxa, per exemple, anem a posar unes xulles de corder. Posem unes xulles de corder i veiem que conforme anem calfant baixin l'oli, la grassa, el greix de les xulles. Acabem de torrar-les, les llevem, les xulles, les mengem i veiem que ahir a la torradora hi ha oli, no? Hi ha oli. Ens mengem les xulles i quan acabem ens posem a rentar la torradora i veiem que ja no hi ha oli, sinó que hi ha un rodol de grassa, de greix blanc solidificat. No? Per què? Perquè els greixos d'origen animal són saturats i a temperatura ambient estan en estat sòlid. Els d'origen vegetal a temperatura ambient, com que tenen el punt de fusió del baix, estan en estat líquid. Si torna a calfar la torradora, tornarà a passar a l'estat líquid perquè l'he col·locat en el punt de fusió. D'acord? Ens queda clar les dues propietats. Com veieu, el que us dia en segon de batxiller ja veiem, tenim unes explicacions de per què passen les coses. El voler saber o intentar saber per què passen les coses també té en contra el que ho han de saber. No és ja tal, t'ho traga i s'acabó. Realment aquí ja ho hem de realitzar. Així tenim el que havíem vist. Com veieu, nosaltres aquí moltes forces davant del vals, moltes, perquè estan alineats. Aquí hi hauria enllaç a ell, però aquí no hi hauria. Estan massa lluny. En tot cas, a aquesta altura sí que hi hauria forces laterals, però s'acabó. A aquest nivell hi hauria, però a partir d'ahir, aquí sí. Aquestes estan alineades, aquí no, i aquí. Però això és... I per últim tenim la solubilitat, és a dir, el punt de fusió i la solubilitat. Són solubles dels àcids grassos? Tots sabem que no. Però tots sabem que tenen una peculiaritat, que és que hi ha una part que es diu polar i una part apolar. Una part polar, que seria la que té el grup carboxílic, en el que jo tinc aquest grup carboxílic que fàcilment això pot donar lloc a d'aquesta manera. Una part polar. Fàcilment pot perdre l'hidrogen i aquesta zona, aquest camp polar, quan el dibuixa, se li fa com una mena de xupa-xup en el que el caramel seria el cap polar, el grup carboxílic, i el palet del xupa-xup seria la cadena hidrocarbonada. Sempre quan ens representen un àcid gras, ens representen cap polar i cap apolar. Una molècula que té aquestes dues característiques, una part polar i una apolar, se li diu o es diu que és una molècula amfipàtica. En castellà, hauria de ser amfipàtica, és a dir, bipolars. Clar, tots sabem ja que en aquestes molècules quina part es troba a gust amb l'aigua, quina part és capaç d'interaccionar i fer pont d'hidrogen amb l'aigua. La part de la cadena hidrocarbonada o la part del
sí o no, i fins i tot si este no perd l'hidrogen també amb una molècula d'aquesta manera. Per tant, així tenim que la part polar està a gust amb l'aigua. És la part que es diu hidròfila, apetència busca l'aigua. La part que, aquesta part no hi ha manera d'establir, estos hidrògens no hi ha manera d'establir ponts d'hidrogen amb l'aigua. Ahí no hi ha manera, això no existeix, ni aquí, ni aquí, ni aquí. Per tant, ells fugen de l'aigua. I seria, la cua apolar també diu cua hidròfoba. Per enredar un poc més, diu, bueno, podríem dir cap hidròfil, cua hidròfila. Però també, si diem la truita i en vez de parlar de si busquen l'aigua, diem si busquen estar a gust en lípids, diríem el cap polar seria lipòfob, o sigui, fuig, té fòbia als lípids, mentre que la cua està a gust en els lípids. Per tant, si està a gust en lípids, diríem que és lipòfila. Busca els lípids per a unir-se, per tant, això, si no ho tinc clar i només ho estudies o memoritzes sense entendre-ho, doncs hi ha gent que potser te barreja quan te dius dibuixa unes sigles i digues les parts. I aleshores és capaç de dir-te que la cua li posa l'etiqueta de lipòfila i aquí li posa lipòfob. O una li posa hidròfila i en l'altra part li posa lipòfila. Hem de posar els dos noms. Si parlem de si té apetència per els lípids, una serà lipòfoba i l'altra lipòfila, i si diem si té apetència per l'aigua, serà hidròfoba i hidròfila, però no ho posem canviar. Això fa que es disposen, quan tu es posen en contacte amb l'aigua, si poden, ells el que faran és ahí tenim, li donem ara la part hidròfila, la part hidròfoba. Què han fet ells? Doncs que ells se buscaran d'esta manera, és a dir, si hi ha aigua per dalt i per baix, aquí on hi ha aigua col·loquen els camps polars i acollonidets i amagaets de l'aigua estaran les cadenes hidrocarbòniques. D'acord? Què passa? Que es forma, com veieu, de manera automàtica quan hi ha aigua, quan hi ha un medi líquid, es formen aquestes bicapes. La membrana plasmàtica, tots sabeu que té una bicapa líquida. Això és el que tots sabem que tots ja... Aquí veiem com poden, quan nosaltres posem oli i aigua, l'oli, què el tenim? L'oli el tenim en la part de dalt, perquè és menys dens. Què tenim? Com es tenim col·locats els àcids grassos? D'aquesta manera. La cua fugint de la part de l'aigua i ahí tenim el cabet en contacte. Si jo sacsejo un poquet i faig boletes, doncs el que tinc és que elles intenten totes envoltar-se d'aigua i totes les cadenes dintre. Són les que s'anomenen formant les micelles. El sabó, què és el que fa? El sabó, quan jo vull netejar la paella, li poso sabó, perquè el sabó el que fa és trencar les pel·lícules de l'oli en la paret de la paella. Aleshores, trenca aquestes unions i és més fàcil tu llevar. Sense sabó, de baix passes l'aigua. En aigua calenta se'n fa millor, però no acabaries de netejar. Bueno, doncs, fins aquí
Ho heu entès, això?